El ple municipal de juliol va començar amb un minut de silenci per les víctimes de l'accident de tren de Galícia. Tot seguit es va fer una declaració institucional per urgència per manifestar la indignació pel tancament pel Departament de Salut de la Generalitat del Camp Masfont des del 12 de juliol. La tardança en establir els orígens de l'emanació que va afectar sanitaris i usuaris i la no existència d'un comunicat oficial han estat els causants d'aquesta declaració. En aquest punt, l'alcalde Carles Ruiz també va explicar que està previst que dilluns el camp Masfont torni a funcionament. També pel que fa a centres de salut de la ciutat, es va aprovar una moció per adherir-se al manifest ciutadà en defensa de l'Hospital de Viladecans i es va anunciar una mobilització a finals del mes de setembre pel mateix motiu. El ple municipal de juliol va tenir altres quatre mocions l'atur juvenil i la necessitat de prendre mesures per contrarrestar-lo i el suport als clubs i entitats esportives catalanes davant l'acció d'inspecció de treball han estat altres dues de les mocions presentades. Ja en el torn de control i fiscalització plenària també van prosperar les mocions de suport al Correllengua 2013 i la reclamació pel deute que la Generalitat manté amb el tercer sector i que afecta Viladecans. En aquesta sessió també es va aprovar la pròrroga dels convenis de col·laboració i la gestió del programa de mediació pel lloguer social i l'oficina d'habitatge de Viladecans, l'ordenança reguladora del mercat setmanal, que entre d'altres qüestions estableix el procés de traspàs de propietat de les parades i el compte general de l'ajuntament de l'exercici 2012.